Avui vinc a parlar-vos d'aquesta obra d'aquí, Aigües encantades, de Joan Puig i Ferrater. Una obra escrita al 1907, però que continua estant molt vigent avui dia. Potser per això la fan constar a la selectivitat de català d'aquest any. I és que el tema que tracta és un conflicte entre la modernitat i la tradició, com a dues maneres de veure la vida, que són totalment diferents, que xoquen i que no poden conviure en un mateix espai. Això es relaciona amb la superstició envers la raó, el pensament individual i el que vol un conjunt de persones com a societat. Tots aquests elements que xoquen i que aquí veurem representats amb una sèrie de personatges. Tenim els personatges tradicionals, que són el Pere Amat, que és un propietari rural, un pare autoritari, després tenim el mossèn, i després tindríem el batlle com a representació de persones importants per la tradició, els qui manen al poble. Per l'altra banda, tenim els personatges que representarien la modernitat i serien la Cecília, que és una noia que ha anat a estudiar a la ciutat, que ha vist món, que s'ha adonat que hi ha més maneres de viure, i també el foraster, que és un enginyer que ve d'Europa i que ve a proposar una solució per un problema que hi ha al poble. Tota aquesta història s'emmarca en el que se'n diu el teatre de les idees, d'influència de l'autor Henrik Ibsen. I bé, vosaltres us heu llegit l'obra, què us ha semblat?